dia 2 intentant viure de la fotografia esportiva. Avui hem vingut al monestir de Baianes. Allà està el monestir. Que estan passant, avui fent BTTs per aquí. Que bicis no és algo que faci moltes fotos, però és bastant entretingut fer fotos a bici, sobretot per allà al mig del bosc, quan baixen per corriols, per camins així molt estrets. Sempre pots buscar composicions guais. Així que vaig explorar una mica la zona i a veure on em poso. Doncs ara de moment m'he posat per aquí, que està una cursa en marxa, i ara aniré al principi de la següent. He aprofitat aquests primers 20 minuts per fer les fotos d'escalfament, que sempre al principi estic fred, i he de trastejar una mica amb la càmera per començar a veure les fotos xules. Ara, quan comenci la següent carrera, ja em poso cap a dins del bosc a veure què trobo. Les cintes aquestes sempre fan lletjar les fotos, però bueno, sempre es pot intentar fer una composició amb les cintes també. Ara, aprofitant el pal i la cinta, intentaré enquadrar alguna bici aquí, a veure què tal queda. He trobat la meva zona per fer fotos. Hi ha aquí com un camí principal on quasi no hi ha cintes, llavors per fer fotos m'és més fàcil. M'aprofito dels arbres que hi ha per aquí per fer les composicions, i si hi ha alguna d'aquestes cintes penjant, doncs aprofito els troncs per tapar les cintes. I després, tant per sota com per sobre del camí, hi ha alguns corriols. Estic fent fotos de llarga exposició, coses així més de detalls. Això ja n'he fet algunes ja a la sortida, però mentre estan corrent és més complicat. I després també estic intentant fer alguna que altra foto d'així de la cara, més tipus retrat, per capturar millor les cares de concentració. I que fer fotos de cintura en amunt també em facilita treure les cintes, que és el que em molesta més de quan vinc a fer fotos en aquests llocs. Però bueno, ja vaig intentant treure les cintes, i si les vull posar ja les busco jo i intento fer una composició utilitzant les cintes, que si és de forma intencionada, el blanc i el vermell queden guai a les fotos. Ara torno a baixar la sortida, que ara corren els Elite, i ja els sento escalfar amb les màquines aquestes per pedalar sense moure's de lloc, a veure si ara puc anar a fer alguna foto del catxarro aquell, i faig foto de la sortida i torno cap aquí a la meva zona.